i visca la festa major! L'atleta olímpic rubinenc Carles Castillejo ha estat el pregoner de la Festa Major 2019. El seu pregó a la plaça de l'Ajuntament ha donat el tret de sortir de la festa amb un discurs breu en el que ha recordat la seva joventut i en el que ha encoratjat els rubinencs a lluitar pels seus somnis, fent referència a les fites esportives que ell mateix ha aconseguit. Allò que voleu. L'arribada del seguici que havia sortit de l'estació marcava l'inici més tradicional de la festa, que arriba en aquest format a la seva 20a edició. Les autoritats reben a peu de plaça les entitats de cultura popular que fan una a una la seva tanda de lluïment. La senyera portada en aquesta ocasió per membres d'Òmnium Cultural i Sant Galderí, que és la primera en entrar a la plaça, aquesta vegada estava menys concorreguda que altres anys. Les tres colles rubinenques, Diables de Rubí, Rubeo Diablorum i els Diables de la Riera, i sobretot les seves bèsties de foc, són els encarregats de portar una tradició ancestral a Catalunya i de transportar-nos a un món quimèric amb les seves espurnes i el seu ball. Els castellers entren a plaça amb quatre pilars, però el seu moment de màxim protagonisme és després del pregó, amb el pilar de tres i la pujada a l'enxaneta al balcó. El ball la porten l'escola de sardanes Flor de Neu i l'esbar d'ensaire, que donen certa treva al soroll de petar-se i la pirotècnia de l'inici. Els gegants de Rubí, el Roc i la Paula també tenen diversos moments de lluïment i el canvi de toia de la geganta finalitza les activitats a la plaça. Els gegants, tal com els coneixem ara, celebren 35 anys, però en aquest temps n'han sorgit colles a escoles com Canal Zamora, Tres Altet i 25 de setembre i també participen de la festa. A darrera hora va haver més públic a la plaça. La baixada de temperatura va contribuir a un inici de festa força concorregut a tots els espais on es feien activitats.